jugant, eh? Thank you.
aquesta és la primera vegada els dos infantils de les escoles de Figueres han creat cursos per anar amb els gegants de Figueres que seguissin amb perrugues a les anades de tots. Un fort aplaudiment!
aquí, eh? Thank you.
L'Ajuntament de Mieres, amb la plantada dels gegants i capgrossos com a convidats especials, donem inici al pregó inaugural de les Mieres Festes de la Santa Creu 2024. Un pregó que anirà a càrrec del periodista Carles Pujol, una persona popular i estimada que la podríem anomenar la veu de Figueres. Abans de començar, però, l'alcalde de la ciutat, Jordi Masquet, ens dirigirà unes paraules. Endavant! Figuerencs, figuerenques, ja tenim aquí les Mieres i Festes de la Santa Creu del 2024. Són dies de celebració, de retrobament. Són, sens dubte, un dels moments més assenyalats i especials de l'any que volem compartir plegats. Figueres està més bonica que mai per Fires. I n'hem d'estar ben orgullosos i agraïts de veure la nostra ciutat engalanada per la seva festa major. Quin goig veure sortir els gegants. Aquest any, precisament, els gegants Gala i Dalí, figures cedides pels amics dels museus, compleixen els seus 25 anys i han estat repassades per lluir al màxim, ja que el proper 28 de setembre també commemorarem els 50 anys de l'obertura del nostre Teatre Museu Dalí. Com a figuerenc, m'emociona veure els castellers fent el Pilar el dia 3 de maig, la Fira de l'1 de maig, organitzada pel Casino Menestral, l'homenatge als figuerencs i figuerenques que enguany compleixen 90 anys, les associacions d'entitats implicant-se amb les creus de maig, els concerts, les sardanes del foment de la sardana, la recuperació aquest any de festes i tradicions tan arrelades a la nostra terra com la nit del foc. I sobretot, el que ens emociona més és veure els carrers i les places de la nostra ciutat plenes de gom a gom. Però parlem de l'ànima de les fires i per extensió de la nostra ciutat, les entitats i la seva gent. De fet, sou el gran capital que té aquesta ciutat. Sou l'ànima de la nostra festa major i aquesta, sense cap mena de dubte, no seria possible sense la vostra participació. I això és gràcies al gran teixit associatiu, que cada any és més important i que ens reafirma amb aquest sentiment de pertinença envers la nostra ciutat. M'emociona veure també, en definitiva, una ciutat viva i alegre. Això és el que ens agrada a tots i a totes els figuerencs i figuerenques. I ens hem de sentir ben orgullosos, ja que Figueres és una ciutat plena de potencialitats i oportunitats. I el que necessita és que l'estimem profundament, tots junts, tots plegats, sumant esforços, col·laborant i participant amb un sentiment de pertinença que ens faci dir amb veu ben alta: soc de Figueres. Perquè si algú espera que ho fem únicament des d'aquí, va errat, perquè necessitem la col·laboració de tothom. Repeteixo, necessitem la col·laboració de tothom, sense excepció. Avui encetem aquestes Fires i Festes 2024, unes fires que segurament seran passades per aigua. De fet, algú em recordava que no hi ha Fires de Santa Creu sense mal temps i, en part, ja hi estem resignats. I les encetem amb un pregoner molt i molt especial. Una persona que estima Figueres i que ell sí, va per tot arreu amb el cap ben alt i orgullós dient: soc de Figueres. Ell és la veu de la nostra ciutat. Ell és moltes coses, però per damunt i sobretot de tot, és una gran persona. En Carles Pujol és periodista i, entre altres projectes, va fundar Tramuntana Televisió, un projecte que l'any 2010 rebé el Premi Carles Rahola de Comunicació Local al millor projecte de comunicació periodística. Jo definiria en Carles com una persona incansable, amb una gran vocació de servei, apassionat de la seva feina i, sobretot, de la seva ciutat. Un periodista que és arreu, és omnipresent, de dia
però també de nit, mirant-ho i explicant-nos-ho a través de la seva càmera, perquè tots i totes ens assabentem del que passa a la nostra ciutat. Vagis on vagis, allà hi ha en Carles. I a més, cosa que és d'agrair, sempre amb un somriure. En Carles és una mica, salvant les distàncies, permeteu-me que ho digui, com en Fumera, que tot ho veu, tot ho sap, tot ho escolta, i en el seu cas també, tot ho explica. Per això avui, aquesta persona tan estimada per tots, ha deixat la càmera de banda, ha pujat al balcó de l'Ajuntament i és el protagonista i l'encarregat de donar el tret de sortida a aquestes fires i festes de la Santa Creu. Acabo. Com a alcalde de la ciutat, em fa especial il·lusió poder tornar-vos a desitjar unes molt bones fires i festes de la Santa Creu. Unes festes que volem que us les sentiu i us les feu ben vostres. Que les gaudiu i les compartiu amb els qui més estimeu i que aprofiteu per convidar a família i amics d'arreu i les gaudiu sobretot amb salut. I per finalitzar, us demano que pengeu la bandera de Figueres al balcó, perquè aquesta unió que ens agermana per les fires i festes de la Santa Creu ens fa sentir més figuerencs que mai. I m'agradaria personalment que aquest esperit el mantinguéssim ben viu al llarg de tot l'any, tot reivindicant l'orgull de la nostra ciutat i les nostres tradicions. Figuerencs i figuerenques, amics i amigues, estimats tots, visca Figueres i visca les fires i festes de la Santa Creu. Que les gaudiu tots. Bona tarda. M'ha fet posar vermell l'alcalde abans de començar aquest pregó que he preparat per tots vosaltres. Un pregó que no vol fer riure, però sí somriure. Figuerencs, figuerenques, empordanícoles, visitants d'altres geografies que avui sou a Figueres. Benvingudes, benvinguts a la capital de la tramuntana, al paradís del surrealisme, a la Casa Gran de les Cebes. Esteu a punt per les fires i festes de la Santa Creu? Amb una mica de música això entrarà millor. Mans en l'aire, Figueres! Va! N'heu après ràpid, eh? Fantàstic! Ara que estem un xic més ambientats, vull agrair primer de tot la confiança que se m'ha fet des de l'Ajuntament per fer aquest pregó. I us confessaré una cosa. No ha estat fet amb intel·ligència artificial, tot i que hi he estat temptat. I el que he fet és dir-li al senyor intel·ligent artificial: genera'm un text amb aquestes paraules. Figueres, fires, pregó, festa major, berruga, Salvador Dalí. El resultat de la intel·ligència artificial, un petit fragment, és aquest. El pregó de les fires de Figueres és un acte carregat de simbolisme i tradició i retòrica. Cada any una persona destacada de la comunitat local és convidada a donar discurs inaugural, el que es coneix com pregó. I aquest any, atenció, diu la intel·ligència artificial, l'honor ha recaigut en el reconegut artista local Joan Berruga, famós per les seves pintures surrealistes inspirades en l'univers de Salvador Dalí. I s'ha quedat tan ample. O sigui, que gràcies a la intel·ligència artificial no crearem un pregó massa galdós, però hem descobert una cosa que no sabíem. En Berruga es diu Joan! Joan Berruga! Bé, doncs descartem la intel·ligència artificial i ens refiarem de la memòria selectiva. Permeteu-me recordar algunes coses de les fires que poden ser també o no part de la vostra memòria.
Els meus primers records de fires dibuixen un bailet amb els pantalons curts i els genolls pelats que anava amb la seva germana, els seus pares i avis, els cavallitos. Cavallitos, amb u. Aquelles atraccions que giraven amb la mainada enfilada en aquestes bestioles tot elegants que pujaven i baixaven. I que encara existeixen a dia d'avui. Estem a finals dels 60, principis dels 70. D'aquells temps també em venen al cap especialment les desfilades de carrosses amb la tradicional guerra de boles de confeti. Agafaves la bola, li foties una mossegada perquè s'obrís i llançaves la bola compacta si veies algun conegut, algun saludat, algun alcalde, algun guàrdia civil. De totes formes, el moment clau era no obrir la bola de confeti, deixar-la tancada i veure aquell trombonista que acompanyava les majorets amb aquella trompa gegant i premi a qui encerti dins de la trompa del trombonista. Això era un objectiu premiat amb un gran aplaudiment, com a mínim. Aquests dies de prepregó, família i amics m'han ajudat a fer memòria d'algunes coses. Una d'elles me la va comentar l'amic Sebastià Roig, que corre per allà al mig, i per cert, alcalde, seria un bon pregoner per un proper any. Un aplaudiment per Sebastià Roig! Em va dir en Sebastià: recordes que hi havia parades a les fires que es podien pescar tortugues vives? Realment. El que jo no recordo és si el pescar la tortuga te l'enduies a casa o et donaven un ninot de peluix. Ninot de peluix. Així la multa no era tan gran, suposo. Perquè a dia d'avui això seria castigat amb uns quants centenars d'euros. Saltem ja a l'adolescència. D'aquells anys la màxima il·lusió era anar amb la colla als autos de joc per intentar lligar. Eren cotxes de dues places, avui també ho són, em sembla. I ja veieu quina manera més bèstia de lligar. Envestim els cotxes unes quantes estudiants de les Escolàpies per intentar que en aquell moment hi hagués una complicitat, on féssim un intercanvi de copilots en els cotxes. Això gaire no ho vam aconseguir mai, no vam lligar mai, però sí que vam escoltar cançons com aquesta. Superada aquesta etapa de menjar núvols de sucre i pomes caramelitzades, us vull parlar de la meva relació amb les fires a nivell laboral, ja com a periodista. Primer des de la ràdio, aquella que hi havia al carrer Sant Llàtzer, fent retransmissions impossibles, muntant estants a la fira agrícola i comercial, que recordo que feia una calor horrorosa, sortejant invitacions per anar a concerts que es feien a la mítica plaça de Braus. Allà vam veure els Héroes del Silencio, o a Sant Traït, o els Brighton 64. I ja més endavant, des de la ràdio, organitzàvem alguns concerts de barraques. En recordo amb especial estima un que vam fer amb Mojinos Escocios i Jarabe de Palo. Era a les barraques i encara hi havia una mena d'embalat. Aquella nit el cantant dels Mojinos, un home generosament voluminós, es va excitar tant veient la resposta del públic que va dir: Figueres, me voy a comprar un piso aquí. I la gent s'ho va creure i no se'l va comprar mai. Aquella nit es va acabar amb un intercanvi de samarretes entre el Sevilla dels Mojinos i el cantant de Jarabe de Palo, l'enyorat Pau Donés. Va ser un acte molt maco. Aquell any va ser l'any de la flaca. Por un beso de la flaca daría lo que fuera, por un beso, pero que solo uno fuera. Aunque solo uno fuera. Ara ja porto 18 anys
capturant imatges de fires, tramuntant a televisió, pujant en coses tan increïbles com l'escenari de l'orquestra Diversiones per captar l'ambient que hi havia a dalt i a baix, seguint cercaviles geganteres, els balls, els focs, fent una marató diària d'espectacles de carrer, paradetes d'artesania i creus de maig. A més, per fires, també he tingut la sort de poder punxar, de fer de dijòquei amb Ràdio Caset Night. Aquí sota teniu el company Josep Serra. Ho vam fer! Ho vam fer una nit a l'embarraca, me'n recordo, després del concert de Seguretat Social, i és de les nits més memorables que hem viscut punxant discos. També ho hem fet a les festes d'Octopussy amb l'infatigable Xavier Piera, o a la festa del Charlie, que tornarem a tenir després de 5 anys i convertirem la plaça Catalunya en una discoteca. Per cert, aquest no és el meu primer pregó de fires, sí oficial, però l'any 2018, aquí al costat, em van convidar a fer el del xupinasso. Aquell dia vaig dir una cosa així. És aquella època que ens parlava que en Dalí tenia una filla i van arribar fins i tot a obrir la tomba i fer unes proves, la cosa més surrealista que ha passat a la ciutat en els últims anys. Doncs aquell dia vaig dir, jo no sóc fill de Dalí, jo sóc fill del Charlie, del mític local del carrer Camanyo del gran Agustí Planes. I posats a reivindicar a l'Agustí Planes, vaig demanar que algun dia se li lliuri la fulla de figuera de neó. I a més, aquell dia, en aquell balcó d'allà al costat, vaig dir, i quan farem una festa, Charlie? I ves per on? Hi havia un regidor, i no miro a ningú, hi havia un regidor que també era fill del Charlie, que també és fill del Charlie, i va dir, l'any que ve la farem. Aquest 4 de maig, darrera nit de fires i festes, farem la segona festa Charlie i espero que ningú hi falti. Les fires ja són aquí i hem de parlar de les d'aquest any, si no un periodista queda com una mica coix, no recomanant alguna de les coses que crec que tots hauríeu d'anar a veure. Per ordre cronològic, el foc que hi haurà avui al Parc de les Aigües, una novetat. El doble concert que faran l'Orquestra Diversiones amb Hola Rafaela. Imagineu la combinació Rafaela Carrà, Orquestra Diversiones. Això serà a la plaça Catalunya, el dia 30. I sortint, allargarem la festa cap al Rampell a veure els Catarres. Hi haurà la novena nit de la Sabeta, que és una de les meves debilitats. Es farà el dia 2. El Pilar de la Colla Castellera de Figueres, el dia 3, aquell que baixa des de l'església fins aquí, no us ho perdeu. I una cosa que m'ha fet gràcia, i que no havia vist, i que aquest any surt al programa, trobada de personatges de Star Wars. Es farà el dia 4. Darth Vader i Chewbacca ens visitaran. Són realment dies que em fan sentir orgullós de ser figuerenc i poder viure tots aquests actes des de primera fila. I per això voldria acabar aquest pregó amb una mena de decàleg pel qual demanaré la vostra col·laboració només si us hi sentiu identificats. Serà una mena de TikTok en directe a l'estil d'aquestes coses que és clar que sóc de Barcelona, clar que sóc de Tarragona, clar que sóc de la Garrotxa. Començarem, però abans necessito fer això. Aquesta és per l'alcalde. M'agradaria tenir-ne una per tots vosaltres, però el pressupost no arriba. Sí, que se la posi, no? Que se la posi! Que se la posi!
Ole, ole. Bé, pels que no ho llegiu, posa Soc de Figueres i aquest és el Gran Berruga. Comencem, doncs, aquest decàleg. Us recomano, us recordo, que si esteu d'acord, aixequeu la mà. Si no hi esteu d'acord, xiuleu. Primera del decàleg. Soc de Figueres i clar que en Berruga és el meu heroi. En Berruga m'identifica. En Berruga, que té gairebé 150 anys. En Berruga del Capgròs menja faves amb arròs. En Berruga, fill predilecte de Figueres. La segona. Soc de Figueres. I clar que només vaig al Museu Dalí el Dia de Reis, perquè és gratis. Allà hi ha una senyora que s'acaba d'assabentar que el Dia de Reis pot entrar de gratis al Museu Dalí. Anem per la tercera. Soc de Figueres. I clar que dic, Brunyols amb berra, Carrota, Aiga, Corculla i Escarxofes. La quarta. Només n'hi ha 10, no patiu. Soc del Figueres. De la Unió Esportiva Figueres. I clar que em fa una mica de rabieta la temporada que està fent el Girona. Divisió d'opinions. La cinquena. Soc de Figueres. I clar que no sé si em cauen millor els gavatxos pesats o els xaves prepotents. Soc de Figueres. I clar que quan acabi aquest pregó em posaré aquest indicador. I aniré a fer unes birres aquí al costat per celebrar el xupinasso. Set. Soc de Figueres. I clar que soc de la ceba negra. Del Santíssim Festival Còmic. Del bon rotllo de la Mostra del Vi, de l'elasticitat, de la gran elasticitat del Figueres es mou i de la grandiosa acústica. Us en sentiu orgullosos de tot això? Soc de Figueres i clar que m'agradaria que el forat de la Rambla estigués sempre obert. Això sí, amb entrada gratuïta amb carnet de figuerec. El penúltim diu, soc de Figueres i clar que m'agrada la tramuntana brutal, perquè ens deixa uns cels de postal, els pengem a Instagram i tothom ens posa likes. I ara l'últim i definitiu. Figueres, tothom ha de cridar, tothom ha d'aixecar les mans, perquè aquest diu, soc de Figueres, i clar que tinc unes ganes boixes que comencin les fires i festes de la Santa Creu. Amunt! Visca Figueres! Visca les fires i festes de la Santa Creu.
Thank you.